perquè és veritat que moltes vegades des de l'esquerra s'ha fet un discurs antiespiritual, no?, per entendre'ns, i crec que això ha estat un error. En un món en què hi ha manca de desorientació moral, espiritual, política també, fins i tot, no?, doncs en aquest terreny l'extrema dreta guanya, no?, té avantatge, i crec que també hauria de ser motiu per fer una reflexió i autocrítica des dels que ens considerem d'esquerres. I creus que l'Església ha estat prou clara a l'hora de desmarcar-se d'aquests discursos de l'extrema dreta? O, no sé, creus que en alguns casos aquest silenci o aquesta ambigüitat ha sigut una forma també de complicitat? Sí, també és una reflexió que em faig sovint i a vegades doncs, certs discursos t'indignen, certament, i potser aquesta és l'evolució més forta que he tingut, no? Com a cristià, clar, és que sembla una obvietat, però és que no la tenim tan clara, potser, no? A veure, què vols dir? Sí, que al final la teva fe no és en una cosa indeterminada, no? Una natura, que també, perquè és creació, no? Sinó que és una adhesió personal a una persona. En aquests moments, doncs, estic en un punt en què no puc no tenir fe. No sé. I per tant, és cert, la fe és un do, però que s'ha de també alimentar, no? S'ha de cuidar, s'ha de cultivar, i això procuro fer, no? En els darrers temps s'ha fet cada cop més evident com determinats sectors de l'extrema dreta utilitzen la religió com a eina de discurs i de poder. Tant els mitjans de comunicació com a les xarxes socials proliferen missatges que apel·len a valors religiosos per justificar posicions excloents, identitàries i sovint contràries als drets fonamentals. En un context marcat per l'auge de discursos identitaris i excloents, com per exemple hi ha estudis com els que ha demostrat l'Escola de Pensament Guillem Agulló d'Unió Cultural, com hi ha certs partits polítics que aprofiten símbols i llenguatges religiosos per legitimar projectes autoritaris, xenòfobs i profundament reaccionaris. No és un fenomen nou, però sí que pren una força renovada en temps d'incertesa. En molts països veiem com es recuperen creus, misses públiques i apel·lacions a valors cristians com una eina de confrontació, com si la religió fos patrimoni d'uns pocs i no una experiència plural, oberta i diversa. Aquesta aliança entre religió i extrema dreta obre preguntes incòmodes, com per exemple, què vol dir avui defensar un estat laic i com podem protegir la religió d'un ús partidista o excloent. Avui volem parlar d'aquesta cruïlla entre la fe i la política, entre l'espiritualitat i el poder, amb l'Amador Marquès. Ell és diputat al Congrés per la província de Lleida i vicesíndic primer i conseller del Consell General d'Aran. És llicenciat en periodisme, amb estudis en filosofia i teologia. La seva passió és la muntanya, de fet, si feu un recorregut pel seu Instagram ho veureu de seguida, i també és un hàbil lector sobre reflexió teològica i filosòfica, a més articulista al diari Segre, que de vegades també veig com publicar stories amb els seus escrits. Amador Marquès, bon dia i benvingut a Espiritualitats. Bon dia, Jordi, bon dia a tothom, i he d'aclarir que ara només soc diputat, que vaig tenir una etapa apassionant al Consell General i en fi, això indica també els meus vincles amb la Vall d'Aran, que no puc perdre i que estan allà, i per tant també sempre la porto al cor. Fantàstic, fantàstic. Doncs benvingut. Mira, Amador, si et sembla, parlarem de diferents temes, però primer, i també perquè l'actualitat informativa d'aquests dies ho posa sobre la taula, penso que és interessant conèixer la teva opinió sobre la relació entre l'extrema dreta i la religió. Per què creus que l'extrema dreta torna a recórrer a símbols i discursos religiosos a l'actualitat com ho feia en temps passats? És una bona pregunta, no? Perquè me la faig sovint com a catòlic, no? Que intento ser i fer seguiment de Crist, per veure què comparteixo, no?, en aquest àmbit, i he arribat a la conclusió que al final el que fa l'extrema dreta és utilitzar, no?, la religió per justificar i legitimar el seu discurs, un discurs que es basa molt en la identitat, i una identitat que vol ser pretesa, no? Pretesament ultracatòlica, però després és veritat també, no?, que hi ha una manca de coherència, perquè moltes vegades em pregunto si llegim, reflexionem, meditem el mateix evangeli, no?
I és obvi que el que fa l'extrema dreta, arreu, aquí i a tot el món, no? És aproximar-se a postulats fonamentalistes, no? Que després caldria veure si és coherent amb la seva pràctica habitual, perquè normalment, doncs, pel que veiem pels polítics que lideren aquestes formacions, doncs són divorciats i tenen una vida privada que xoca amb el que ells consideren que ha de ser la seva identitat. No? Jo crec, per tant, que utilitza la religió com a fonament d'una identitat utilitzada contra l'altre. I crec que això no pot ser més anticristià des del meu punt de vista, perquè la clau de vida d'un cristià és la misericòrdia i justament el que caracteritza aquestes formacions és l'antimisericòrdia. No? Per tant, és un constructe, un artifici que justifica per utilitzar la religió en contra de l'altre. No? I sota el teu punt de vista, quins són els principals valors o imaginaris religiosos que l'extrema dreta fa servir per guanyar suport? Sí, va en aquest sentit, no? Perquè també xoca, i això també passa, no? Arreu, i ara ho veiem amb les enquestes que van sortint, com va guanyant terreny l'extrema dreta entre els més joves, però també caldria veure quina és la seva pràctica religiosa, no? Si això és coincident o no, no? Sí que és cert també que en un món en què hi ha manca de desorientació moral, espiritual, política també, fins i tot, no? Doncs en aquest terreny l'extrema dreta guanya, no? Té avantatge i crec que també hauria de ser motiu per fer una reflexió i autocrítica dels que ens considerem d'esquerres per veure també com podem d'alguna manera també oferir certeses en un món certament que necessita aquestes certeses, no? I especialment entre els més joves que es troben desemparats. No? I és cert perquè l'extrema dreta en aquest terreny ofereix valors, podríem dir, durs, no? Durs, forts, que d'alguna manera doncs, poden servir per aixecar una bandera, no? Que ofereix aquesta certitud que des d'altres formacions potser no són tan capaces de fer-ho. No? I en aquest sentit doncs hem de fer una reflexió pregona, no? per com combatre aquests discursos al final de l'odi, del ressentiment i per tant també com podem apuntalar una espiritualitat que considere l'altre sagrat en tota la seva dimensió i integritat. No? I crec que també aquest discurs hauria de dialogar amb l'esquerra, no? Perquè és veritat que moltes vegades des de l'esquerra s'ha fet un discurs antiespiritual, no? per entendre'ns. Sí. I crec que això ha estat un error. Un error, però també ha donat fruits quan s'han trobat i hi ha hagut un diàleg. No? I crec que s'hauria de recuperar aquest diàleg entre la política democràtica, ja no dic només d'esquerres, no? Sinó la política democràtica i l'espiritualitat, una espiritualitat que aquí té una tradició i que tampoc s'ha de malmetre aquesta tradició. Jo crec que la tradició és viva i s'ha de poder també, d'alguna manera, fer-la reeixir, no? En unes propostes que també poden ser d'utilitat per a la societat, perquè els humans som espirituals, no? Som també esperit i això, aquesta dimensió de la política no es pot posar d'esquenes. I per què creus que aquests discursos d'odi han trobat en els segments de població més jove diguem que una font a la qual veure i, en fi, hi ha molts continguts a les xarxes socials que precisament fomenten aquest tipus d'odi? Crec que perquè connecta amb un instint bàsic i malauradament fàcil d'explorar i d'explotar, no? De les persones, perquè sempre és més fàcil connectar amb allò negatiu, no? I trobar al final
un boc expiatori, que seria, doncs, com ja dic, l'altre, i l'altre si és pobre i ve d'un altre lloc, d'un altre país, doncs encara és més fàcil, no?, de fer-ho explotar. Al final, no sé, utilitzar un llenguatge una mica antic de l'esquerra antiga, no?, és explotar la lluita del proletariat contra el lumpenproletariat, no? És una guerra de pobres i entre pobres que sap utilitzar molt bé l'extrema dreta. De fet, viu d'això. Ho hem vist fa molts anys. No és una cosa nova. El que passa ara s'ha estès a tot el món i ha agafat una dimensió esfereïdora, no? Però, no sé, els que seguim, per exemple, la política francesa, ni que sigui per raons de veïnatge, fa anys que s'està explorant aquesta via i ja dic explotant-la, no?, de l'ús del pobre contra el pobre, no? I també això ens ha d'interpel·lar, no?, per també, d'alguna manera, doncs, implementar polítiques de cohesió potser més materials en aquest sentit, no?, de redistribució de la riquesa, de fer uns serveis públics més forts, no? I això també implica una pedagogia, però és cert també que els valors que imperen en una societat capitalista doncs són uns altres, no?, que tenen a veure amb el materialisme, amb l'individualisme, i, per tant, que cadascú se salvi per ell mateix, no? I l'extrema dreta és això, és diguéssim, la maximització d'aquest discurs ultraindividualista, basat en el ressentiment i en l'odi vers l'altre, no? I jo crec que això és pregonament, des del meu punt de vista, anticristià, perquè la meva existència com a cristià no la puc entendre sense l'altre, perquè crec en un Déu que es va humiliar, no?, que es va encarnar, que es va fer home, pobre, va morir amb una mort de creu que era la mort més ignominiosa de la seva època, no? I per tant, qui sóc jo, no?, per qüestionar, diguéssim, l'apropament a l'altre, no? I jo crec que, en fi, que aquí encara està tot per fer. Jo crec que després de més de 2.000 anys de cristianisme, doncs la seva forma més genuïna encara està per desenvolupar des de la seva forma més integral i per això també l'èxit, no?, diguéssim, d'aquesta proposta per a la humanitat, no? Jo crec que estic convençut que doncs, la forma cristiana de vida és una forma plena de la humanitat i és arribar a la plenitud de la humanitat des del meu punt de vista. I, per tant, d'aquest punt de vista també crec que hauríem de poder compartir un llenguatge comú els que mantenim la fe i tenim a la vegada un compromís polític, no?, més enllà de les sigles polítiques i partidistes de cadascú, no? I creus que l'Església ha estat prou clara a l'hora de desmarcar-se d'aquests discursos de l'extrema dreta? O, no sé, creus que en alguns casos aquest silenci o aquesta ambigüitat ha sigut una forma també de complicitat? Sí, també és una reflexió que em faig sovint i a vegades doncs, certs discursos t'indignen, certament, però també entenc que l'Església és el poble de Déu, és una comunitat plural, església plural, no?, que moltes vegades es diu, i també s'ha de focalitzar doncs, quan parle i parle per tothom, és a dir, doncs, també l'Església és una ferma partidària de la regularització de milers d'immigrants a casa nostra, no? I vull dir que a vegades sí, ens interessa criticar-la i a vegades doncs, ens interessa aprofitar un discurs més pròxim als nostres postulats, no? Bueno, jo crec que també hem d'aprendre, com a cristians polítics cristians, que són dimensions diferents, que
al final doncs, l'Església doncs, ha de tenir també un discurs per a tots els cristians, però sobretot fonamentat en la seva raó de ser, que és Crist, no? I que això transcendeix doncs, les nostres querències, les nostres ideologies i, en fi, les nostres dèries personals, no? Al final, aquestes dèries passaran, nosaltres passarem també, no? I el que queda és aquest testimoni i aquesta tradició de fer al llarg de la història i que està raonada, fonamentada, i també ho dic pels mateixos membres de l'Església, no? Que a vegades alguns d'ells doncs, sí, poden tenir doncs, reflexions doncs, certament també o poc misericordioses, no? Però crec que això no és el que prevaldrà, no? Perquè al final l'Església i el seu cap, que és Crist, estan per sobre de nosaltres, no? I per això també defenso un humanisme doncs, de certa inspiració cristiana que per mi és excèntric, és a dir, que no posa el centre en un mateix, sinó en l'altre, no? En l'altre a partir de la fe en Crist, no? I, per tant, bueno, jo crec que ho hem de no relativitzar, perquè per un cristià doncs, el que digui l'Església, òbviament, és important, no? Però hem de saber discernir, no? I hem de fer un exercici de discerniment. El fem contínuament a la nostra vida i, òbviament, també doncs, com a membres d'una mateixa comunitat. Al final, ja dic, el que és important, és la clau de volta de tot, és Crist, la vida centrada en la misericòrdia, i jo crec que aquest és l'espai comú que compartim, en aquest cas, els que ens considerem o intentem ser cristians, que és moltes vegades prou difícil, no? Ara em deies que alguna de les preguntes que et traslladava doncs, també te l'estaves fent. Creus que la societat és prou conscient del perill d'aquesta aliança entre la religió i l'extrema dreta o que només ens preocupa uns pocs? Bueno, clar, a mesura que passa el temps, potser es va diluint, no? Aquest passat històric que tenim, perquè al final nosaltres venim doncs, d'un passat, d'una tradició, d'una aliança entre l'Església i el règim franquista, no? Allò que es va dir el nacionalcatolicisme, i potser això ara, a mesura que passa el temps, es va diluint, no? Es va diluint aquesta memòria, aquest testimoni, entre les noves generacions, no en som prou conscients entre aquesta aliança, no? del poder terrenal amb el poder espiritual, no? D'una manera perversa, a més, que crec que després l'Església ha sabut fer aquest pas també, la seva reflexió, el seu discerniment, per, efectivament, doncs, sobretot a partir del Concili Vaticà II, doncs, destriar aquest camí doncs, d'aquesta aliança totalment també, crec que, anticristiana, no? I l'extrema dreta ho busca, això, òbviament, no? Busca aquestes aliances, però no tant per, diguéssim, lloar o fer fructificar el missatge de l'Església, no? Jo crec que al final l'extrema dreta el que busca és la seva legitimació com a proposta per guanyar el poder amb valors poc democràtics, no? I si l'Església li serveix per fer aquesta legitimació, doncs la utilitza, no? Però no per l'Església en si mateixa, jo crec, no? Al final, tornem una mica al principi, és l'ús que en fa de certs elements que troba la societat per justificar el seu discurs, per construir una identitat pretesament occidental, cristiana, a la seva manera d'entendre el cristianisme, o d'una cristiandat, millor dit, no? Perquè al final no és el mateix, no? El cristianisme que la cristiandat, per tornar a valors pretesament, ja dic, occidentals i tradicionals, no? Però, clar, aquí també hem de destriar, no? De quins valors parlem i per tant, com
també aquests valors i certs valors i com certes institucions, en aquest cas l'Església, són utilitzats per legitimar aquest discurs. I quin paper és a dir, poden jugar els que som creients amb l'extrema dreta? És a dir, de quina manera podem treballar cap a una espiritualitat que promogui una reflexió sobre els drets i les llibertats? Doncs, en primer lloc, crec que hauríem d'intentar entendre les raons de l'altre. També del que aposta per votar a l'extrema dreta. I aquí també hem de fer un exercici d'una certa empatia, no? De posar-nos en el cor de l'altre. No? També ser misericordiosos amb aquest que potser ens odia. Bueno, també crec que això és el que ens defineix com a cristians, no? D'estimar fins i tot l'enemic. No? En termes polítics és l'adversari, en tot cas. No? Perquè hi ha un suport a la societat. No? I per tant, això vol dir que tot el que vota per l'extrema dreta és un feixista? Jo crec que no, no? I per això hem d'intentar fer aproximacions des d'aquest punt de vista, no? Però és cert també per intentar construir una societat més integrada, però també més democràtica, no? I aquí ens falta doncs, fer més pedagogia, també entendre que justament la raó de ser de la política és el compromís amb l'altre. Al final, la política és una forma de caritat. I crec que molts cristians estem en política per això, no? Perquè la nostra fe ens empeny a sortir de nosaltres mateixos, no? I fent servei, en aquest cas, als altres. Doncs uns ho fan a través de la política, altres a través d'organitzacions de diversos tipus, no? I per tant, jo crec que hem d'intentar, com a gent creient també, intentar doncs, comprendre les raons de l'altre i oferir-li també una proposta, no? En aquest cas, de construcció d'una societat més justa, més solidària. És una feina molt ingent, molt difícil, perquè al final es tracta de revertir els valors imperants de la nostra societat. No? Contra l'individualisme, doncs més solidaritat, més fraternitat, més misericòrdia. Contra el ressentiment, més esperança, més alegria, que també és un tret definidor del cristià. No? Bueno, sé que costa més, no? Construir en positiu que no la destrucció sistemàtica que ofereix l'extrema dreta, no? Però crec que estem obligats a fer-ho. Bé, doncs ara, si et sembla, passem a parlar d'uns altres temes, també d'actualitat, que fan referència sobre l'estructura social de l'Església, en aquest cas sobre el paper de la dona i els drets LGTBIQ+. Què en penses que l'Església continuï negant l'accés a les dones als ministeris ordenats? No sé si tens la sensació que hi ha com una certa por a repensar els rols de gènere i a obrir espais de lideratge cap a les dones. Bona pregunta, no? Aquí, bueno, l'Església ha anat prenent forma a través d'una tradició en aquest sentit, però sí que es van obrint espais, no? I al final també, quan, en fi, procuro anar a missa cada setmana i veig que qui sosté l'Església entre els feligresos són dones, la majoria. Absolutament. A les nostres parròquies, el puntal de l'Església és la dona, al final, no? I per tant, això ha de guanyar espai, jo crec que és evident, i aquesta reflexió la va encetar el papa Francesc i crec que ha de continuar. Al final també, no? Entre els apòstols també tenim una dona, que és Maria Magdalena, i això es diu poc, i també és un referent, i quantes referents n'hi ha a l'Església, no? Santa Teresa de Jesús és un clar exemple també, i segurament al seu moment no va ser entesa, i després amb els anys doncs, ha anat adquirint doncs, un paper fonamental, no? Per entendre
la vida de l'Església, no? I la seva espiritualitat, la seva mística, n'és un clar exemple, no? Però és cert, encara ens queda un camí també genuïnament cristià. A vegades s'utilitza molt Sant Pau contra les dones i contra el col·lectiu LGTBI, però al final és ell mateix qui ens diu a la carta als Gàlates, no? Que ja no hi ha jueus ni grecs, ni amos ni esclaus, perquè som tots de Crist, no? I estem incardinats en Crist. I, per tant, Crist ens transcendeix, no? Més enllà de les nostres diferències. I jo crec que aquesta és la clau. A això, d'alguna manera, ens hem d'aferrar, ens hem de reafirmar, no? A més, perquè crec també, i estic convençut, no? Que la dona, el col·lectiu LGTBI, els pobres, els discriminats per qualsevol tipus de raó, són privilegiats de Déu. Jo n'estic convençut, és a dir, justament perquè han rebut o al llarg de la història o encara reben discriminació, són els que reben l'atenció de Crist, no? Per ells hem de tenir l'opció preferencial perquè justament això és el que defineix, no? L'Evangeli, no? Tenim una bona notícia per tots ells i Jesús no ens pregunta d'on som, d'on venim, què som i què pensem, no? Sinó que si volem apostar per ell i per tant som capaços de transcendir les nostres limitacions, no? I jo crec que aquesta proposta ha de saber reflectir-se també en les estructures de govern de l'Església, no? Anant a la teva pregunta, que potser m'hi he escapat una mica, però al final el papa Francesc ha estat un exemple, ha anat obrint portes en aquest sentit, no? Ha situat la primera governadora de l'Estat del Vaticà dona, també al capdavant d'un dicasteri i per tant s'han d'anar obrint portes, no? I això també és que ho veiem a les nostres parròquies amb el servei que ja estan fent les dones com a puntal de l'Església. I com valores, ara justament que deies, no? Estem obrint portes, l'evolució del discurs eclesial sobre l'homosexualitat? És a dir, creus que realment estem davant d'un canvi real o només és un maquillatge en el llenguatge? Jo crec que quan fa passes l'Església és que les fa perquè hi ha reflexionat i perquè, a més, es mou amb uns temps més llargs i amb una perspectiva històrica més llarga, no? I potser per això costa tant, no? Obrir portes, perquè té un fruit de maduració i de discerniment molt més llarg que la vida terrena d'un home o d'una dona, no? I, jo crec que també, tornem al papa Francesc, va donar claus en aquest sentit, no? Des del moment que va dir qui soc jo, no? Per jutjar un gai, si al final estima Déu, no? Que és l'important, que és el que ens diu Sant Pau a Gàlates, i torno, no? Aquesta és la clau. Potser hem d'anar a aquest cristianisme més genuí, no? Del cristianisme primitiu, de les primeres comunitats cristianes, per també saber discernir el paper de la nostra fe a la societat, no? Sí. I l'Església ens dona llum perquè ve d'una tradició apostòlica i també perquè no podem entendre la nostra fe de forma aïllada. La nostra fe és una forma d'existència en comunitat, no? I per tant, aquí l'Església té un paper fonamental i també hi hem d'ajudar també els cristians de base perquè faci aquest paper de discerniment, perquè també som Església nosaltres.
Sí, sobretot també pel que, vaja, jo he pensat molt sovint sobre això, és sobre l'impacte que tenen certs discursos sobre els joves LGTBIQ+, no? Que viuen la seva fe amb conflicte, amb dolor. No sé si tens la sensació que moltes vegades el silenci de molts bisbes i sectors eclesials davant aquesta violència o davant aquests menyspreu, no? Cap a certs col·lectius també és una forma com de covardia. Sí, i d'una certa hipocresia, segurament, que trobem moltes vegades, no? Però també trobem experiències positives, no? Perquè molts preveres i molts bisbes tenen clar que l'Església ha de ser una comunitat d'acollida a tothom, no? Però no tens la sensació que ho diuen com en petit comitè? És a dir, potser a la seva pròpia parròquia o de més, però que diguem que de cara se'n fora, que és moltes vegades allò que necessitem, no? Que es comuniqui, doncs no hi ha aquesta força o aquesta valentia que moltes vegades doncs, la comunitat els hi demana? Pot ser, i és cert que guanyaríem molt, no? Perquè també dins l'Església o famílies cristianes, moltes vegades aquest fet es viu amb por, no? I amb un cert trencament personal i perquè no ajuda moltes vegades aquestes actituds, no? I sobretot per generar situacions d'empatia, no? De posar-se en el paper de l'altre i a vegades és veritat, no? Que aquest discurs ha fet molt de mal a moltes famílies i a les mateixes persones, no? Que efectivament formen part del col·lectiu, no? I és cert això, no? Però no hem de perdre l'esperança. Jo crec que al final també sabem, no? que l'Església ha de tenir un paper amorós, d'acollida i que això ho hem d'anar empenyent. No? Ho hem d'anar empenyent també amb un testimoni de vida. El que no podem fer, diguéssim, és dimitir de la nostra tasca també com a cristians. Potser seria el més fàcil, no? I és cert, a vegades doncs, potser et trobes sol i amb poca comprensió, no? Però també hem de ser ferms, no? I crec que al final doncs, ha de guanyar aquest valor, aquesta essència misericordiosa, no? que ens defineix, i perquè també trobem espais, no? d'acollida i crec que tenim encara, òbviament, una tasca i un camí a recórrer, però el que no podem fer mai és dimitir de la nostra responsabilitat també com a membres de l'Església. Bé, i com és costum, dediquem l'última part a conèixer la part més personal dels nostres convidats. En aquest sentit, doncs, volem entrar a descobrir les teves arrels espirituals. Vida tradició familiar, aquesta cerca de Déu, o és per una descoberta personal? Bé, aquí, doncs, jo soc fill d'un poble del Pirineu, de la Vall d'Aran, i és cert que potser, doncs, impera encara una certa tradició en els nostres pobles, en les nostres famílies, però no especialment, en el cas de la meva, no especialment militant. Jo crec que ha estat més un fruit d'una maduració i un creixement personal que sempre he tingut allà amb les meves crisis de fe, no? Perquè sóc humà i, per tant, també les he tingut al seu moment i encara camino vers aquesta reflexió, aquesta meditació constant, no? Al final es tracta de donar raó de la nostra esperança, no? I, per tant, en aquests moments, doncs, estic en un punt en què no puc no tenir fe. No sé. I, per tant, és cert, la fe és un do, però que s'ha de també alimentar, no? S'ha de cuidar, s'ha de cultivar i això procuro fer, no? Doncs a través de l'oració, de la reflexió teològica, també que hi ajuda molt, no? D'una espiritualitat, ja dic,
que no és New Age, no? Que està incardinada en Crist i que, per tant, té una dimensió trinitària, no? Que també, bueno, és un misteri que també ara vaig d'alguna manera reflexionant i descobrint més a fons, no? Perquè un mai sap prou bé la raó de la seva esperança, no? Perquè sí, un ho sent, però a vegades és un risc quedar-nos en aquest sentiment, no? S'ha de conrear, s'ha de dialogar amb la raó, no? I per tant jo crec que es complementen fe i raó i això perquè s'enriqueixen les dues, no? I també perquè fa créixer la nostra esperança, no? I en aquest sentit ha estat, sí, pot ser un camí més personal i no tan influenciat pel context, que òbviament aquí pot ser doncs, és un context més amable, més naturalitzat del fet religiós, encara que cada vegada certament més minoritzat. Això també s'ha de reconèixer i això que dèiem abans, no? Quan un va a missa i és veritat que moltes són dones, però potser moltes vegades també m'hi trobo com a més jove. I ja tinc 41 anys quasi, encara no, però... I per tant, això també forma part de la reflexió que hem de fer respecte del fet religiós a les nostres societats tan secularitzades, no? I la teva passió per la filosofia? Veig darrere teu molts llibres. Sí, sí. Bueno, crec que forma part una mica del mateix, no? La filosofia també ajuda a aportar llum, no? Sobretot preguntes, no? Però perquè un ja té preguntes i intenta fonamentar-les millor a través de la reflexió filosòfica, no? I per tant també forma part d'aquest diàleg constant a través de la filosofia, especialment de la filosofia de la religió, perquè hem de buscar, no? Aquests fonaments i que apuntalin, no? la nostra fe, però no només, perquè un és obert a la curiositat de tota mena i per tant també hem de buscar aquests fonaments no només per la fe, sinó per tot allò que fem, no? Perquè, i especialment els que ara ens dediquem a la política, que és una pràctica que també ha de ser orientada per una teoria, no? Això venia a dir Kant i per tant, necessitem de la reflexió filosòfica, no? I també perquè és el que ens defineix com a humans i tampoc ens hem de quedar a les superfícies de les coses en una societat que és molt volàtil, que va molt ràpida i necessitem de tant en tant parar-nos, meditar i reflexionar allò que fem per també dibuixar nous horitzons, no? A la nostra vida, tant individual com col·lectiva. I per mi, doncs, la filosofia és en aquest sentit nuclear, no? Al final, la filosofia neix amb la democràcia grega i crec que en aquest sentit doncs, no podem perdre de vista aquest horitzó, no? I perquè, ja dic, és que ens defineix com a humans. Doncs apostem més per la filosofia, per la teologia, no? I per tot allò que ens faci raonar i enraonar una mica més la nostra vida, no? Ara em deies, Amador, que no podies apartar de la teva vida la religió i em preguntava com ha anat canviant amb el pas del temps la teva relació personal amb Déu. Sí, això és cert i va evolucionant, va canviant, és cert. I en aquest creixement, en aquesta maduració, doncs, ajuda molt la reflexió teològica, des dels pares de l'Església fins als teòlegs més actuals, no? Però ha anat evolucionant, certament. Potser quan era més jove, no? Tenia una idea més difuminada del que era Déu, no? I per això abans t'he dit, no? No tant apostar, però practicar una espiritualitat no de caire New Age, no? Sinó fonamentada en Crist, no? I potser
aquesta és l'evolució més forta que he tingut, no? Com a cristià, clar, és que sembla una obvietat, però és que no la tenim tan clara, potser, no? A Que veure, què vols la, dir? sí, que al final la teva fe no és en una cosa indeterminada, no? Una natura, que també, perquè és creació, no? Eh, sinó que és una adhesió personal a una persona. És una adhesió a una persona que és Crist, no? I ara això ho dic perquè m'ha ajudat molt a reflexionar-hi últimament amb l'aniversari del 1700 del Concili de Nicea, no? Que d'alguna manera és on es proclama la fe a la Trinitat, no? Que és el que ens defineix com a cristians, que sembla una cosa molt dogmàtica, molt allunyada, però al final, quan un hi reflexiona, eh, té tot el sentit i al final és el nucli de la nostra fe, no? Per què és la Trinitat? Doncs és comunitat d'amor, no? Entre Déu Pare que és el que genera aquest amor en el seu fill, que és Jesucrist, i a través del dinamisme de l'amor que ens dona l'Esperit Sant. No? Venia a dir això Sant Agustí una mica després d'aquest concili. No? I crec que és això, no? el que ens defineix com a cristians i aquest grau de maduració, si es pot dir, que encara em queda molt, no? I he arribat ara. Perquè ja dic, abans potser tenia una idea de la fe amb un Déu potser més difuminat. També a vegades per la mateixa filosofia, no? Quan vaig tenir una època molt centrada en Spinoza, no? Sí. I és tentador Spinoza, però és cert que hi ha un risc d'un cert panteisme que crec que s'hauria de matisar, no és ben bé així, no? Però que també té una força, si vols, espiritual la seva filosofia que em sembla impressionant, no? Però és cert que ens hem d'anar centrant, no? Hem d'anar discernint, hem d'anar polint la nostra fe i en això ajuda, òbviament, crec, l'Església, la tradició i la reflexió teològica, perquè abans que nosaltres hi ha hagut molts altres que ja han pensat i ja han pensat d'una manera monumental, no? Per tant, hem d'escoltar el que ens han precedit, no? I també, òbviament, doncs, il·luminar la teva fe amb cada dia, doncs, si cal, llegint un fragment de l'Evangeli, perquè sempre, cada dia descobreixes coses noves. Coses que has llegit 1000 vegades, però que tornades a llegir avui et sonen diferent o descobreixes una dimensió que fins ara no havies sabut veure, no? Això em sembla encara impressionant, no? Sí. És enlluernadora la fe des d'aquest punt de vista i aquí, en fi, l'esperit hi actua d'una manera sublim. I com cuides la teva vida interior enmig d'aquesta acceleració del món polític? Pel que segueixo a través d'Instagram veig que, vaja, t'agrada molt anar a la muntanya, la tens molt a prop també, com cosa que m'imagino que això també afavoreix, no? Aquesta comunió amb la natura. Però com cuides aquesta vida interior? Sí, perquè cal cuidar-la també no només amb reflexió, sinó, per exemple, amb esport i la muntanya doncs, té aquesta facilitat de cuidar-se un des del punt de vista doncs, més físic, però també espiritual, òbviament. No? Per mi la muntanya és una teràpia, a banda de que quan arribo als pics estic més a prop de Déu, no? Però no, fora bromes, jo crec que també és un moment perquè a més sí que és cert que faig la imprudència moltes vegades d'anar-hi sol, però és que el que m'alimenta, no? D'anar-hi sol, perquè necessito aquesta soledat. Passa el mateix, sí. Ens hem de trobar amb nosaltres mateixos i sobretot amb l'altre i hem de saber escoltar Déu, no? A través de la seva creació i a través de la reflexió que fem, no? Perquè és veritat que amb la voràgine del dia a dia moltes vegades això no t'ho permet, no? I crec que
bueno, són dons també, no? El do de la natura, el do de poder fer també aquest esport, no? En què un es renova, no? Físicament, mentalment i després espiritualment, no? I per mi el dia complet és quan puc anar a fer la neto, torno i me'n vaig a missa. I ja he fet ja soc l'home més feliç aquell dia, no? Perquè, bueno, necessitem fer-ho, no? Cadascú, doncs, dins les seves possibilitats i jo crec que en aquest sentit, vaja, també hi ajuda a donar el millor de si mateix, no? Aquí també hi ha reflexions al respecte, hi ha una certa teologia de l'esport, no? També va fer moltes reflexions el papa Francesc al respecte, Joan Pau II també, i què ens fa l'esport? Doncs ens dona el millor de nosaltres mateixos, no? Però és cert, és una dimensió més i que procuro anar cuidant. I per això que deies, no? Aquesta voràgine política, és veritat que vivim un temps molt convuls des de tots els punts de vista i a tot arreu, no és una cosa exclusiva nostra, no? I la fe també ajuda a donar una certa perspectiva de les coses, no? I a donar la importància a allò que realment la té. Perquè al final nosaltres passarem per la política perquè entenc que és una activitat temporal, però resta sempre aquest puntal, no? que és la fe. No? I quan dic política dic el treball de cadascú o la seva activitat i també amb, diguéssim, amb les seves dificultats que es troba cada dia. No? És veritat que ara doncs, potser segurament la política en general no és una activitat gaire agraïda, no? Perquè estàs exposat contínuament, perquè és difícil amb aquests moviments també, com dèiem al principi, d'extrema dreta, que contribueixen tant a deshumanitzar l'adversari, no? És veritat que si som capaços de trobar espais més segurs, com ens pot donar la fe, també ens ajuda a tenir un puntal, no? Un puntal. També, no? Tornant una mica a Sant Pau, no? Que no renegava, no? De les nostres activitats pròpies del món, però sabent que l'important no està aquí. L'important està en un altre lloc, no? En un altre focus, no? Perquè estem al món, però no som del món, ben bé, no? I aquest horitzó és el que sempre em marco, no? Que això no vol dir que contribueixi a una relativització de la política. Al contrari, no? Si faig política, crec que és perquè tinc fe, no? Perquè és la concreció d'una praxi a la que m'empeny la meva fe, no? Perquè segurament, no sé com dir-ho, per raons més personals, doncs em dedicaria a coses més poguéssim dir, discretes o no tan exposades, o perquè també doncs, tinc una tendència més individualista de les coses, és cert, però la fe m'empeny a sortir de mi mateix, no? I per tant, a adquirir un compromís vers l'altre, a cercar formes de caritat, insisteixo, com podria ser la política, no? Però sabent que l'important no està tant diguéssim, en el teu horitzó personal com en l'altre, bueno, en el gran altre, en el totalment altre, que és Déu, Crist, Pare, comunió, no? Com ho vulguis dir. L'altre dia parlava amb el Francesc Torralba i em deia que ell a primera hora del matí s'aixeca molt d'hora i se'n va a córrer per Collserola, que és la muntanya doncs, que té més a prop i de més, i que mentre corria pregava. No sé si és el teu cas, quan vas a la muntanya també, que fas pregària o és, no sé si et poses música, si et poses un podcast, jo què sé, o és el teu moment de tranquil·litat, solitud, silenci? Ho faig sovint, sí. De fet, ho faig sobretot a les primeres passes. Sí que faig sobretot molta reflexió, fins i tot de caire més o menys
pregón, filosòfic fins i tot, o més del dia a dia, no? D'allò que has d'escriure. No? I és veritat que l'esport i la muntanya et depure, no? La ment i t'ajuda a veure-hi més clar. No? I la pregària potser la faig més a la tornada, al baixar. No? És curiós, això. Sí, que potser quan puges fas l'article, no? Sí, sí. Després, quan baixes, ja és com que el fonamentes, no? Sí, sí. I ja els últims metres ja no, perquè em dedico més a la part de l'esforç físic i, per tant, ja és difícil compatibilitzar les dues coses. I potser després, quan el cos s'ha relaxat i un està més tranquil, i potser també amb una predisposició més alegre, no? Per tota l'endorfina que ha generat, segurament, això deu tenir la seva raó química, no? Però llavors és quan un es troba més alegre, més ple, més satisfet, doncs també com a mode d'agraïment, d'acció de gràcies, no? Doncs llavors sí, normalment faig oració. La veritat és que sí. I a vegades ho faig al principi, però sobretot al baixar el cim, no? Com a mostra d'agraïment, no? I sobretot quan he fet cims especialment importants per mi o quan he anat als Alps i he tornat de fer un 4.000 i clar, un se sent doncs, ple, no? Amb una plenitud que desborda alegria i, per tant, també és el moment propici per donar gràcies a Déu, no? I per anar acabant, també, doncs, hi ha alguna figura filosòfica o literària que sentis com una companya de camí i que recomanis en aquest sentit? Que difícil. Això va a èpoques, també, no? Bueno, quina època estàs ara? Clar, bueno, anant descobrint diferents autors, no? Ara això que et deia Ara és veritat que tinc una època més, potser, teològica, però també un l'ha tingut filosòfica, no? Però seria difícil ara trobar un autor en concret. Quin és el llibre ara mateix que per tu, doncs mira, més t'està acompanyant o no sé, Jo què sé, per exemple, jo aquí sobre la taula el que tinc és Frank Jalix amb els ejercicios de contemplació. Sí. Ara, mira, l'estic tornant com a rellegir després d'uns anys, però no sé quin és el teu cas, aquell llibre que potser tens diguis... Ara m'acabo de llegir un, a part del periodista aquest de Pedro García Cuartango, és un columnista de l'ABC, però és un paio interessant que ha escrit l'enigma de Dios, i ho escriu des de l'agnosticisme, perquè ell se considera agnòstic, però va tenir una etapa de fe des de la seva joventut i és un testimoni de vida, fa una certa biografia, però també una reflexió filosòfica important perquè la sap transmetre, és periodista i, per tant, fa una bona comunicació dels diferents autors que han intentat també fonamentar l'existència de Déu i m'ha semblat un bon llibre, un llibre molt interessant i abans d'aquest, i per això potser també en aquesta entrevista m'hi he referit tant a Sant Pau, un llibre que m'ha enlluernat i m'ha semblat... Quin? Brutal. I no et sabré dir ara l'autor, és un filòsof francès, San Pablo i la filosofia. D'acord. San Pablo i la filosofia. Crec que es diu Olivier, ara no ho recordo ben bé, això m'hauria hagut de preparar, no? Però que ja l'estic buscant altres llibres perquè ha estat una reflexió molt potent i vaja, perquè d'alguna manera fa conjunció de dos interessos per mi nuclears a la meva vida, com són la filosofia i la teologia, i a partir d'un autor de l'apòstol Sant Pau, no? L'apòstol dels gentils, i que és tan important per a nosaltres els cristians, no? Sí. Doncs mira, ja el buscaré. Aquest no el coneixia, però ja el buscaré. El recomano, no fa gaire va sortir i la veritat és que val la pena atansar-s'hi. Que bé, doncs bé, Amador, arribem a la part final. Moltes gràcies per haver compartit amb nosaltres les teves opinions i les teves inquietuds. Ha estat un plaer escoltar-te. Moltes gràcies, s'ha après molt. A tu, sobretot per la tasca que fas i d'apropar l'espiritualitat a la nostra societat tan necessitada de viure més
segons l'esperit, no? I no segons el dia a dia tan infernal, no? En el qual estem immersos. Moltes gràcies. I a tots vostès recordin que poden trobar més entrevistes i més protagonistes al nostre canal de YouTube, a Spotify i a les xarxes socials d'espiritualitats.cat. Fins la propera.